Bé, bona tarda. Primer de tot, gràcies per la invitació i l'enhorabona, perquè crec que fer una diada com aquesta és important pel nostre esport, per tots nosaltres i perquè ens podem formar i que podem explicar les nostres experiències. No? Respecte a la xerrada, dos o tres coses abans de començar. La primera, està en castellà. No faré com el Ferri, que canvia d'idioma, això. Ja us dic que estàs en castellà, la xerrada en català, però les diapos estan en castellà perquè veureu les diapositives que han vist els meus jugadors. I si els hi poso en català, dic que tinc algun problema. Llavors, ho provoqueu, hi ha una part que no, perquè és una altra qüestió metodològica de com ho fem, però la part de quan entrem que veureu sobre el partit que parlem és el mateix, veureu exactament el mateix que han vist ells. Val? Això per un costat. I després, jo tenia, en lloc de fer com el Roger, que juguéssiu a Pedra, Paper, Tijora, aquí, que pensava fer un partit, però com que no tenim temps, llavors anem directament a la presentació, va? I sí que us demano, jo vaig fent, diré, intentaré parlar una mica més a poc que el Roger, però si veieu alguna cosa, talleu-me, parem i pregunteu. Tens més temps, tu? Jo tinc més temps, quasi. No sé per què. Bé, ja veig que em posareu pressió i no estic acostumat, així que intentaré suportar-ho. Bé, la idea és explicar-vos una miqueta com preparem un partit de Champions, no? I no solament és arribar al partit preparat, sinó que hauríeu d'entendre una miqueta quina és la nostra metodologia. El mateix que el Roger estava explicant a nivell de preparació física passa amb la construcció, amb el model de joc, amb com treballem. Nosaltres tenim un mètode, que no és el millor, és el nostre. Per tota gent és molt dolent, ens és igual. Per nosaltres el millor és en el que creiem i amb això és amb el que anem a tot. Val? M'agrada molt de la presentació del Roger perquè hi ha un moment que parlava, no?, del model de joc. És que tot va en funció del nostre model de joc. Pot agradar més o pot agradar menys. Però si tu no tens clar com jugues, tot l'altre no serveix de res, no es pot fer. Té que haver-hi una vessant i aquesta vessant per nosaltres, per poder treballar, té que ser el nostre model de joc, és a dir, com ho fem. Val? Llavors, començaré explicant-vos un pas molt senzill de planificació de com nosaltres, quan comencem la temporada, com estem, com analitzem el rival, perquè clar, hem de jugar contra ells, hem d'analitzar el que farem en els entrenaments, el pla de partit i el feedback posterior que tenim. Val? Bé, el primer, el Vela, on està? Vela està per aquí. Que sapigueu que això, ell és el culpable, val? Perquè ens enganya tots amb l'Excel. Si teniu algun problema amb l'Excel, us donaré el telèfon del Vela perquè us truqueu. Pot agradar-ho, val? És un fenomen i treballa amb nosaltres, o m'ha ajudat a mi, per fer els temes de planificació general, val? Tot això és un arxiu, que ell us el pot tendre, si voleu. En el que nosaltres el que fem és fer els nostres mesocicles, els nostres microcicles, per poder-nos adaptar al que després fem a la setmana de treball. Va? Llavors, si us fixeu, aquí nosaltres tenim els partits del primer rival de la setmana, el segon rival de la setmana, aquí està posat tot, aquí ja no hi som, perquè com que no sabem amb qui tornarem, ara quan hi hagi mundial, ens hem d'esperar una mica a poder planificar el que serà la segona part de la temporada. D'acord? Llavors, aquesta és la setmana identificada, d'acord? Vespre i Valladolid. Nosaltres tenim aquests dos partits. Això és el mesocicle en el que estem. I aquest és el microcicle. Per tant, el que ara farem és... Això és el mesocicle, tal com el tenim estructurat. És a dir, els dies que tindrem, de descans, tot, des que comença la lliga, perquè és el mesocicle que havíem marcat, i ens n'anirem a buscar la setmana aquesta d'aquí. Vale? Això és la primera part, que ve tot per planificació. Bé, un cop ja us he col·locat en el mesocicle, després ja parlarem del microcicle, anem a veure què fem nosaltres per analitzar el rival. Nosaltres ho fem d'una forma, però hem d'analitzar el rival. I tenim un procés. I és un procés en el que primer que fem és seleccionem quins partits de l'equip que el volem, tallem els partits amb atac, defensa i llançaments, després fem una selecció de les accions que ells fan tant en atac com en defensa que creiem rellevants i a partir d'aquí fem
uns vídeos, que aquests vídeos es pengen en un cloud, que els jugadors han de veure, o no. Quan no ho veuen, jo ho sé. I tenen perill, perquè porten, si pots suposar, un sopar, un berenar, perquè ja ho veuen. No? O sigui, ho veuen. O si no ho veuen, com a mínim ho deixen amb el play posat i no ho sabem. Aquests vídeos, que són una mica més grans, són uns vídeos generals de cada rival. Quan dic de cada rival vol dir de tots. És a dir, quan nosaltres juguem contra el Sant Esteve, no? Sí, contra el Sant Esteve, no, perdó, contra... Sí, les seves reunions. La Lliga Catalana, en el qual hi ha penjats els dos vídeos d'atac i de defensa del Sant Esteve. No tot el partit, sinó el tall del que vull que vegin. Dóna igual al rival que sigui. Dóna igual, perquè és un problema de mèrit. És a dir, nosaltres hem de respectar tot i hem de preparar tots els partits. I tu ho has de veure. Val? Després d'aquests vídeos, que normalment, evidentment, els equips estan posats depenent de la dificultat, es tallen per poder fer una construcció del que els explicarem als jugadors i que després anirà adaptat en els partits. Val? I són uns vídeos curts d'atac, de defensa, de replegament, de situacions de superioritat numèrica, de d'una situació especial, que ho muntarem en un PowerPoint. Val? I aquest PowerPoint explicarà el que fan ells i el que nosaltres volem fer contra ells. Val? I final, quan ja tindrem això muntat, el que farem és dir quants dies d'entrenament tenim per preparar aquest partit. Val? Perquè això no ho escollim nosaltres. El calendari ens ho marca. Hi ha vegades que no tenim temps i a vegades hem de plantejar el partit amb un entrenament. Llavors hem de seleccionar els continguts i dependrà del número de dies d'entrenament que tinguem, que és el que farem. Va? Bé, quan vam jugar, el partit que analitzarem és el del Westen. Per què he agafat el del Westen? Perquè hem canviat d'entrenador i tot el que us ho expliqui, el Davis ho ha canviat tot i no vol per res. Vale? Llavors, encara que surti, li porta un breu. Però és el Nèdula, és a dir, fixeu-vos en el Nèdula i com ho vam fer. Va? Què vam escollir? Mira, vam escollir aquests partits, val? Perquè creiem que hi havia situacions que s'assemblaven al nostre model de joc i resulta que portava, quan anem veient els partits, anem veient partits de pretemporada, anem veient uns altres partits d'anys anteriors perquè partits no han tingut dificultats, havien de passar, és a dir, per exemple, el Vesper perd la Lliga, com perd la Lliga, s'han de veure els dos partits de la sèrie. Com millor el partit del Segre de casa, ja no es recordava, mirem el de tornar. Resulta que vas veient tots aquests partits i decideixo que aquesta gent no està atacant contra el ningú. I nosaltres estem fent des de l'inici de temporada dos sistemes defensius. Ara ens hem tirat des del 6-0 pel model de joc, però a l'inici de la temporada estàvem fent els dos sistemes defensius. Llavors decidim, ostres, i si els hi fem 5-1? Perquè no tenen hàbit d'atac al 5-1. Anem a buscar un partit on aquesta gent hagi tingut un problema contra el 5-1. Ningú ens ha jugat 5-1. Ningú ens ha jugat 5-1, ningú ens ha jugat 5-1, fins que... Resulta que un any i pico abans hi ha un partit contra el 5-1 al Quinche. I tenen algun que altre problema. I dius, està bé, anem a veure què passa aquí. Per què? Perquè l'entrenador és el mateix. D'acord? És a dir, ara el David canviarà, no serà el mateix, nosaltres evidentment a partir de casa quan juguem amb ells el treballarem, però hem de saber què pensa fer l'entrenador si es troba amb un 5-1. Per tant, l'única referència bona en un partit de nivell li ha de ser posat del 15. Per tant, aquest partit, encara que faci un any i mig, l'hem de trillar. L'hem de trillar. D'acord? Hem de saber tot el que passa en aquest partit. I té una importància vital. I fa un any i pico d'aquest partit. Va? Llavors, agafem tot això i fem l'anàlisi. Què fem? Quan analitzem el rival, nosaltres hem de prestar atenció a una sèrie de continguts, no? Una sèrie de punts que són fonamentals. Són els punts que tots sabem. No és res estrany. Tots sabem. Hem de mirar tot això de l'equip contrari. Tot. Tot. Què passa? Metodològicament, és a dir, tal com nosaltres fem, com funcionem els entrenaments, sabeu que, encara que la gent
ens dona la lliga per guanyar, abans de jugar-la, nosaltres els partits els hem de guanyar. I els hem de treballar. I els entrenem. És a dir, nosaltres no anem mai a cap partit sense haver-lo preparat. Cap ni un. Us ho ben assegur. Cap ni un. Dóna igual contra qui. En vídeo, en entrenament, en què sigui. Llavors, nosaltres utilitzem un índex de dificultat subjectiu, és meu, absolutament subjectiu, que fem de l'1 al 3. Què significa? Doncs que l'1 és més senzill, que el 2 té una dificultat mitjana i el 3 té una dificultat màxima. 1, 2, 3, vol dir que l'ideal, no el que passi, és que si és dificultat 3, necessito 3 entrenaments. Si és dificultat 2, necessito 2, i si és dificultat 1, amb 1, ho puc fer. Val? Llavors, clar, partit contra el mestre, dificultat 3. Necessito 3 entrenaments. I en aquella setmana que tinc, Valladolid. Per mi, Valladolid, fora de casa, després que l'any passat estiguin a punt de guanyar-nos 2 vegades, no pot ser dificultat 1, i menys a casa d'ells. Ha de ser dificultat 2. I tinc que estudiar. I llavors estudiar-hi. I dic, pues dificultat 1. Perquè el 3 del vespre no és segur. Ara, quan fem la dificultat 1, que toqui la Valladolid, compte que tindràs que posar més atenció. Val? Llavors, nosaltres distribuïm els continguts de treball. Si tenim un entrenament, doncs prestem atenció als continguts del nostre sistema habitual defensiu, aquí, l'atac contra la defensa habitual que ens trobarem, i compta amb això. Val? Però prestem atenció a nosaltres. Si són 2, el més fosc és el més important. És a dir, aquest el treballarem 2 dies. I aquest també. I aquí, els 3, ens repartirem tots els continguts. I ja veurem si ho fem un dia o un 2. Segons el nostre model de joc, adaptem el que volem fer de l'equip rival i el que fem nosaltres. No hi ha res extra. Tant sigui en atac com en sigui en defensa. Anem a veure. Si tenim un índex de dificultat 1, a l'entrenament és això. Això són els continguts d'entrenament. I aquest és el contingut de termini. És a dir, arribem, vídeo d'atac, vídeo de defensa, curs, els que ells seran penjats en una altra cosa, curs, 4 minuts, perquè avui això, això, això i això, i en defensa avui això, això i això, perquè si tinc a la gent més de 15 minuts a dintre del vídeo, peligro, vale? Peligro. La meva tasca, o la nostra tasca, quan parlo de mires del meu staff, és la que els hem de donar el vídeo tallat, és a dir, mira, vull això, això i això. I res més, perquè hi ha tanta informació, nosaltres tenim tota la informació, però si no som capaços de filtrar-la, la informació que arriba al jugador és difosa, perquè són masses coses. Ells, quan estan jugant, se'n recorden de 2 o 3 coses. I tu, a més, necessites, en el time-out, en el que siguis a la banqueta, ser directe i concís. Escolta, t'he dit aquest tio conforme. Ja està. Si aquesta és l'ordre, és aquesta. Vale? Doncs aquest, si tenim un dia d'entrenament, nosaltres posem atenció a l'atac global, és a dir, com atacarem el sistema defensiu que ells tenen, la nostra defensa, què defensarem contra tu, i a més, ràpidament farem la defensa, les 3 coses, 4, i contraatac, si recuperem la pilota, corre, si recuperem la pilota, corre. I finalment, alguna situació específica. Això és fonamental. Vol dir que això sigui tot el que treballem aquell dia? No. Vol dir que això segur que ho treballem. Segur. Val? Si tenim 2 dies, ho fem així. Val? El dia menys 2 fem un vídeo d'atac i defensa. S'assembla bastant. L'únic que passa és que aquí al final treballem amb les 4 fases del joc. Tenim diferents formes de treballar amb les 4 fases del joc. La gent es pensa que quan parles de 4 fases de joc pots pensar única i exclusivament en el que és un partit. No, senyors. Es pot jugar a una possessió. Per què no? Una possessió de tal forma que tu em quedes i portes en el joc. Si t'atenem, contraataco, ataco, poso els canvis d'atac i defensa, perquè així treballo el contraatac que em trobaré, ataco, repeu, torno a fer el canvi d'atac i defensa, i quan un cop s'acaba el matagament, s'acaba. I llavors paro i corregeixo. Això és jugar a una possessió, però intervenen les 4 fases del joc. No és partit, em permet que l'equip vagi i corre amunt i avall i jo puc corregir.
D'acord? Aquesta pot ser una opció. Una altra opció pot ser jugar a dos o tres pilotes, a tres possessions, és a dir, no penseu única i exclusivament en el que és la situació de les quatre fases en el que és el partit. Va? I després, el darrer dia, fem sempre un repàs d'atac en els dos sistemes que hi hagi, defensiu, i les desigualtats numèriques, tant en atac com en defensa. Va? I això és el que hem de fer si nosaltres preparem un partit contra Vespre. És que podries posar 8 partits, per 8 entrenaments per preparar el partit? És impossible, jo no els tinc. No els tinc. Val? És una situació en la que hem d'adaptar-nos. Tenim 3, en aquesta setmana hem tingut la sort de que tenim 3 entrenaments per poder preparar aquest partit. I a més, com que és el principi de temporada, em permet doblar alguna vegada, com ja veureu, que passa en aquesta setmana. Val? Llavors, partit contra el Vespre. Primera vegada t'entrenem, pensant en el Vespre. Què farem? Vídeo de l'atac de l'equip rival. 10 minuts. Mireu. Ells ataquen així. Pam, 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 pam. Què passa? Que en aquest vídeo de l'atac rival aquí vaig tindre que posar-ne dos. El 5-1 i el 6-0. Perquè que jo pensi que jugo contra el 5-1 no vol dir que no em pugui tirar el 6-0. Per tant, tinc que treballar els dos. És a dir, el vídeo són dues parts. I llavors és, com que fem? Això ho farem. La defensa grupal habitual. Per què grupal? Perquè que tenim temps, m'interessa les relacions dos contra dos. Val? És a dir, on juguen elles bloquejos, perquè elles són un equip que juguen bastant bé amb el tema del bloqueig, del pivot, que llisqui, llavors, defenses, qüestions de situació defensiva global. Defensa global habitual. Contraatac i tornem aquí. Fixeu-vos. En totes les situacions vull encarregament. Per què? Perquè nosaltres estem corrent. I si jo no puc entrenar, està aquí, si després vull perdre l'equip, corri. Jo no li puc treure contraatac al meu equip. De la tendre contraatacar. I quan estigui en atac, faig el mateix. Atac amb replegament. Amb els canvis. Amb els canvis, perquè no és el mateix replegar. 6, que replegar 5 si hi ha un canvi. O 4 si n'hi ha 2. Per tant, fico els canvis i el replegament. El dia menys 2 ho fem al revés. Igual que hem fet el vídeo de l'atac, fem el vídeo de la defensa, atac grupal. Partim a l'equip una mica, em dir, ens interessa jugar aquest tipus de 2 contra 2, o ens interessa que en el 4 contra 4, quan fem el cruce central pivot, el pivot vagi aquí, allà o en allà. Perquè podem tindre un avantatge físic, podem tindre un avantatge d'un espai de 1 contra 1, etc. Val? I després ho posim amb el 6 contra 6. Fem atac contra defensa habitual, i contra la no habitual, perquè tots els equips tenen dos sistemes defensius. Jugant amb un, però has d'estar preparat perquè quan facin el canvi de sistema defensiu no t'enganxi. Per tant, tu tens que tindre tres coses llestes perquè en el moment en què l'equip contrari canvia el sistema defensiu puguis fer pam, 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 i ho has de treballar. Perquè no hi ha cosa pitjor com a entrenador que m'hagi passat mai, no m'ha passat mai fins ara, i espero que no em passi mai. Però no m'agradaria que un jugador se'm digués al meu costat i em digués «Pues això no ho hem fet». No, no, sí que ho hem fet. Sí que ho hem fet. No vull que el jugador tingui mai la possibilitat de poder-me dir és que això no ho hem treballat. No. No. No vull que m'ho digui. Perquè això sí que seria responsabilitat meva. D'acord? Llavors, el tercer dia, el que fem és un altre cop desigualtats numèriques, repàs de l'atac posicional contra els dos sistemes defensius, desigualtats, i alguna situació especial que puc intentar. Val? El dia de partit, depenent del rival que sigui, hi ha moltes vegades que no veiem el vídeo de l'equip rival, sinó que el que veiem és el que nosaltres hem entrenat contra l'equip contrari. Perquè jo l'equip contrari no el puc dominar, però puc intentar dominar el meu. És a dir, quan ells facin l'extrema dintre, nosaltres farem això. I si el jugador es veu ell en el vídeo fent-ho, quan està aquí sentat no pot dir «Ah, és que no ho he fet». No, no, perdona, tu estàs al vídeo, eres tu. Sí que estàs. Val? I això no ho posem sempre, però sí que ho posem en algunes situacions especials depenent dels partits que siguin. Val? Bé, com us he dit, li tornem a donar les gràcies al Vela perquè de tot allò que hem ficat allà dintre ens surt aquest microcicle. És a dir, tot allò que heu vist a l'inici, quan hem introduït les dades, ens va fent paperets,
que jo no sé com ho fa l'home, però al final m'acaba donant això. I a mi em va perfecte perquè el que em fa és que m'organitza perfectament els continguts de treball. Ara, si tu mires aquí a la fulla, veus exactament els continguts de treball que tu ja has pensat que faràs després en els entrenaments. Val? I està organitzat amb, doncs mireu, aquí farem treballs de principis generals de contraatac, són nomenclatura nostra. Val? El sistema sobre el que treballarem, el sistema sobre el que treballarem, si us fixeu aquí baix, partido, vespre. És a dir, aquest entreno va pensat amb el vespre. Valladolid, aquest entreno va pensat amb el Valladolid. Valladolid, vespre, vespre, i aquest és el partit. Val. Resulta, per casualitats de la vida, que aquella setmana nosaltres, el dia del Valladolid, com que ens havien creat tants problemes, els vam fer 5. Volíem fer 5 perquè els volíem sorprendre. Ens havien causat moltíssims problemes. Vam fer 5, 8, 7 contra 6 a l'hora. Tot el partit. Val? Ens va servir perquè a més vam treballar el 5-1, que després al cap de setmana també vam utilitzar. És a dir, en aquell cas, juntament en aquell cas, ens va servir el partit per poder treballar el sistema. Vale? Bé, això és el microcicle i això són tots els entrenos que vam fer. Aquí no us veu gaire bé, però us ho posarem a l'Excel. Si m'ho obre. Bé, mireu. Aquest seria el primer entrenament. El segon, val? Que és el que us he passat, el que ara veureu, el tercer entrenament amb els seus continguts. Val. Què és important per mi de l'entrenament? Mireu, per mi de l'entrenament, a on perdo més el temps, no és en pensar la tasca que fem. És en pensar l'alineació que tindrem. Jo no puc posar 4 contra 4. Jo tinc que posar quin 4 contra 4 posaré. I he de treballar amb aquell 4 contra 4. I he de pensar que si aquell 4 contra 4 resulta que el Jule Dorin no ha pogut canviar i s'ha d'acabar defensant amb el 2, tinc que posar el Jule Dorin defensant amb el 2, perquè no puc canviar. I si no poso i ho entreno, després a mi no li puc exigir, perquè ella em dirà, ah, és que m'ha posat. No, tinc que pensar, tinc que mirar quan durant tota la setmana ho poso. Per tant, per mi la dificultat més gran de l'entrenament ja no són les tasques, sinó que són les alineacions. Per què hem d'aprofitar al màxim el temps? I això em fa perdre, no. Jo no perdo el temps quan preparo les alineacions. I això és el que em fa molt de temps. Jo inverteixo el meu temps per treure el màxim. Jo perdo, no, jo inverteixo el meu temps aquí, perquè si jo em poso 4 contra 4, a veure, tu i tu, contra tu, ja l'he cagat. Perquè el primer que pensa el jugador és aquest tio, no s'ha preparat l'entrenament, no, si tant. Jo ho tinc preparat, i després que el tio que es fa un cop, jo no estic a canviar la 1, però porto planificat exactament tot en l'entrenament perquè tingui que dedicar-li el menys temps possible a tindre que improvisar alguna cosa que pot passar, perquè pot haver una lesió d'un jugador amb un entrenament, no? Doncs això és important, i és molt important pels canvis atac-defensa, perquè hi ha vegades que no els podem canviar i hi ha vegades que sí. Llavors hem de plantejar-nos les dues coses, val? Bé, això és perquè veieu que el microcicle, en aquest cas, que estaven els dos partits, hi havia els cinc entrenos, que són aquests. Vale? Des d'aquí no ho veieu bé, si us he ensenyat a l'Excel, però no em sortia perquè el veiéssim. No em sortia bé. Bé, bueno, ara heu vist com hem plantejat tot el que és la setmana i ara anem a jugar contra l'Excel. Llavors, el que veureu ara, és exactament el que hem vist els seus jugadors. L'únic que he canviat l'altre, he fet una arqueta de trampa. Però és una trampa que hem fet. La trampa us l'has usat perquè fem l'atac i la defensa, i jo amb ells no ho vaig fer així. Jo vaig seguir el que marcava quan era un índex menys 3. Vaig fer l'atac, vaig fer la defensa i vaig fer les desigualtats numèriques. Eren 3 vídeos en 3 dies. 12 a 14 minuts, només. Vull això, això i això. Vull això, això i això. Ja està. Val? Bé, anem a veure què hi ha. Mireu, ara us heu de posar en la situació que sou el meu equip. I us dic, escolta, aquests tios han jugat 4 partits oficials, han guanyat tots els partits, és el que hi ha partits amistosos, però, hòstia, està tot en verd. Vale? Està tot en verd. I han guanyat el Fitch a casa, que sapiguem el que hi ha.
I tenen una tropa que ni pa què. Una tropa que ni pa què. Què vol dir? Que ens podem trobar amb qualsevol cosa al diumenge. Jo no sé aquí sí que ho tinc clar, que farà el Laszlo i farà el Tonesten, però tot l'altre, diu-me qui escolleix. Perquè el Liguetbari no estava a l'Ebre, estava aquí. Llavors, aquí es van encertant, més o menys. Més o menys tenim clar que hi ha uns que són fixos i que ja ho sabem. Això, també, a part de tot el que us he explicat, dintre del que és el prou, hi ha una persona que s'encarrega de penjar les accions individuals dels jugadors. És a dir, independentment de que hi hagi un vídeo d'atac, un vídeo de defensa, el Jordi Rossell és el que agafa i fa les accions d'individualitat i les penja. És a dir, una cosa és escoltés i una altra cosa és, ostres, si el de caig vota i el 80% de les vegades surt a punt fort, podem gairebé que l'incegem a jugadors de accions del de caig que surti a punt fort perquè si no ningú, que no solament sigui parlat, però que habitualment et queda molt més interioritzat. Val? Doncs això és el que hi ha. Anem a veure. Vesprem, ataque contra la defensa 6-0. Si nosaltres defensem 6-0, si nosaltres defensem 6-0, farem defensa 6-0, un canvi d'oponent. I pressió als laterals quan els extrems hagin passat. És a dir, quan hi hagi un extrem desdoblat, pressionarem. Vale? Aquí ja no m'hi fa com el Lorenzo, si les parets, i tot això. El Lorenzo fa el gol. Però bueno, és una opció. Una altra, una altra. Però el que està clar és que tothom ha de, hi ha de tenir clar que quan passi l'extrem, pum, allà ficarem una pressió. Si estem amb 6-0. Si estem amb 6-0. I si no t'ho dic cap a 6-0? No, no, però ho hem d'entrenar. Perquè si ens hi posem, no pot haver-hi cap dubte. Ho tenim que tindre cap. Ah? I ells què fan? Mireu, ells tenen una acció prèvia ofensiva. És a dir, no ataquen mai directe. Cal. Esperem a que ens ataquin. Nosaltres anem a baix. Vale? Anem a parells. Però si us posem en 6-0, espereu-vos a que ens ataquen. Espereu. Perquè es mouen, canvien les posicions i aprofiten aquest moviment d'inici per després començar a atacar i canviar. Quan comencen a moure, què és? No utilitzen el bloc en atac. Què significa que no utilitzin el bloc? Hòstia, que la pilota corre. Ja. Però també significa que pots treure la mà. Perquè passes la pilota moltes vegades en pronació. I la pilota passada en pronació a vegades és una màquina de perdre pilotes, perquè no deixes anar la pilota sense guiar. I mai pot ser, quan és un pas en pronació, mai pot ser un pas allà, sempre és un pas segur. Per tant, sempre pots ajudar. Va? Els laterals ataquen al centre sense pilota. Veureu que hi ha accions d'atac dels que juguen contra el 6-0, hi ha un encreuament i els dos laterals, tant el Laszlo com el Marco Set, arriben al centre sense pilota. Hòstia, cuidao. Si arriben sense pilota, vol dir que el pivot estarà posat entre el 2 i el 3 i hem de decidir si el 2 segueix o el 3 va fora per fer canvi de punt. Què és millor? A gusto del consumidor. Per l'equip, nosaltres farem això. Pom. Fora bé, fora bé. Canvi de punt. El que no podem és depèn. No depèn de, perquè si depèn de la cama. Que ens quedi clar. Canviem de punt. Canviem de punt. I si no surt bé, farem que segueixi el 2. Val? És a dir, això és el nostre 6-0 i és el nostre model. I nosaltres, si defensem 6-0, ho farem així. I això ho hem de tenir en compte. I llavors, accions què fan? Ells fan, nosaltres tenim una nomenclatura, el cruce BE és el cruce central pivot, hi ha molta gent que ens diu. Cruce BE 1 vol dir que jugaran un contra un. Què vol dir? Hay que venir con el impact. Vol dir que quan juguin a un contra un a la zona de la lateral esquerra, normalment allà posaran el seu millor jugador del contra 1, l'Ekai, i intentarà guanyar pel contra 1, o el Mae, o el Nenadis, se'l posen allà. I quan tu veus que el central, quan veiem que el central se'n va a l'esquerra, punxa d'imparell. No parell! Punxa d'imparell. Perquè el central defensiu pugui ajudar el contra 1 que tingui aquest tio. Vale? Sí, vale. Doncs això. I així anem donant, vale? Cruze B, central, a por extremo. Fan una acció en la que el cruce central pivot, el pivot quan surt se'n va buscar a l'extrem. Hay que asomarse para interrumpir el ataque. ¿Vale? És a dir, quan el pivot surti per fora, hòstia, pressioneu una miqueta a veure si perden la pilota. Sobretot quan el pivot va amb aquesta situació. És a dir, quan surti d'aquí i va amb aquest passe, si tu pressiones aquí, ai,
ahir. Vale? Pressiona aquí, en el seu confort, perquè el pivot es tornarà boig. El primer que farà serà mirar el lateral, com que venen corrents no venen estàtics, estigues atent, i si surts amb ell, depèn ja del jugador que tinguis, a nosaltres en aquest cas és el diàleg el que l'agafa l'art, com que el diàleg té molt bones mans, pressioneu perquè si la bona és la pilota. I ella surt pensant, este tio quan deixes la mà al sol, el veu a terra. Després ja veurem si surt o no. Va? I pues quan hi hagi un pas extrem, el que us he dit aquí dalt, vale? S'enganxa al lateral. Però anem a veure el que fa el vespre. Tot això ho traiem del que fan ells. Val? Anem a veure el 5-1. Fixeu. Ara estan defensant 5-1 Montpellier i ara vespre està atacant contra el 5-1. Treuen els extrems per darrere. I... això és el que ells fan. Ara veurem el que vam fer nosaltres. Anem a veure el de l'atac al 6-0, el que us acabo d'explicar. Fixeu-vos que hi ha una acció d'atac prèvia. Heu vist que el lateral ve al centre sense pilota? Això és perillós, perquè els dos laterals que té són dos laterals llançadors. Hi ha aquesta previntut. Això és l'acció inicial que tenen. Fins ara no fan res. Ara comença. Compte. Quant vot hi ha en atac? Poc. Poc. No voten la pilota, fixeu-vos. Quan canvien el ritme, pràcticament, ara canvia el ritme. Epa! Veieu per què? I hi ha de posar alguna acció, com estava posant aquesta, perquè se'n donessin compte què volem dir en treure la mà. Clar, quan vam muntar tot el mar, li cai a l'esquerra, 1 contra 1. Aquest 1 contra 1 està votant, està sortint molt al punt fort. El 2 contra 2. Quan fan el curs de central pivot, tenen opcions que apareixin els extrems per darrere, per donar continuïtat. Anem a veure quan fan el curs de central pivot. 1 contra 1, pum. Continuïtat, ni un vot. Si us heu fixat, no l'ha votat. L'ha votat molt poc. Quan els centrals estan a l'esquerra, inicien ells l'1 contra 1. Quan els centrals estan en el mig, són ells els que inicien l'1 contra 1, després d'un curs de central pivot. És a dir, després d'haver vist aquests vídeos, i més coses que hi ha, vam decidir que si defensàvem 6-0, tot el que us he explicat en abans. Després va resultar que en el partit no vam defensar 6-0. O vam defensar 6-0 només en dos o tres moments determinats de la segona part. Val? Això és un exemple. Anem a posar-nos en el 5-1. Què és el que vam fer? Això és el que vam fer. És a dir, hem decidit jugar 5-1, però el primer que vam veure és, si defensem 6-0, dius, ja això i farem això. Ara, ataquen el 5-1. Què fan? Hi ha molt creuament. Els pivots es desmarquen bastant, juguen bastant tornades d'extrems i tornades falses. Veureu que hi ha accions que ve l'extrem, passa per darrere i va, torna o torna a marxar. Fan les accions d'inici i moviments previs. És a dir, encara que sigui 5-1, normalment ells es mouen. Vale. Si nosaltres posem el 5-1 justament és perquè aquest moviment d'inici no sigui fàcil. Què estem fent? Desadaptar una mica la velocitat de l'equip a la cara. Val? Coses que fan. Vale. Qui va animar la dura? Sabeu, jo no tinc mai cap problema per explicar les nostres nomenclatures, perquè, a part que tothom les sap, després una cosa és l'inici i una altra cosa després és com acabaràs. Nosaltres quan diem Islàndia, és una situació que el pivot està entre el 2 i el 3 i hi ha una part musa de la primera línia. La marquem així. Ja està. Vale? Marquem així i això vol dir canvia de lloc. Amb el pivot al costat contrari. I a partir d'aquí, encara que tothom ens vegi fer això, ens és igual. Perquè nosaltres després ja farem el que hem de fer amb el pivot, no? És una forma de comunicació motriu de l'equip. Per què? Per què ens és igual que ho sàpiga tothom? Perquè si tu jugues aquí, a la terrassa està a l'altre costat i a l'extrem dret allà. Islàndia! Com que no se'n diré.
tu pots o marcar-li o, si estàs atent al joc i estàs allà on està el pivot i estàs allà on està la ruta, ja ens estem comunicant. Ja sabem el que diran. És l'inici. I com que una cosa és l'inici i una altra cosa és com l'acabarem i el que acabarem, no us ho explicaré, ni a vosaltres ni a ningú, perquè la vam anar a partir, doncs és la forma d'això i és una forma de comunicar-se. Val? Llavors, fan Islàndia larga per detrás. Vol dir que quan facin Islàndia, veureu que els laterals van per darrere. I no ataquen directe, sinó que venen per darrere. Un lateral i l'altre lateral va per darrere. Fan també passar l'extrem per fora. Va, serà per fora, hi haurà vegades que tornarà, hi haurà vegades que no. Ojo, que finten i torna. Fan desdoblaments, un passe lateral o un passe central. Fan kill. Kill què és, kill? Kill és... Aplicar-ho sense el rotulador serà complicat. Yeah. Kill. Aviam, seguim-me. Qui és això? Li diem kill perquè la fa el kill sempre. I la fa gairebé sempre que ho se'n cinc. Va? Pivot està aquí. I està el dos. Està aquí. I el tio. Aquest jugador ataca aquí. Amb pilota. Aquest ve per darrere. Va? Molt senzill, és un encreuament lateral. El que passa és que aquest, si està molt fora, aquí pot tindre el passe, vale? És un encreuament lateral. Però aquest tio es manté molt. D'acord? I el pivot està al costat contrari de la zona d'encreuament. I això és una acció que fan molt. Què vam fer? Els primers atacs de partit, cuidado perquè els jugaran aquí. Perquè ja hem vist en el vídeo del Pitxe, que ara ho veureu, que els primers passen quan es tornen bojos, ataquen amb aquí. Val? I els cops francs, ojo, que quan hi hagi un cop franc, quan hi ha un cop franc, què fem amb avançat? Si el cop franc és al mig, tu poses avançat amb dos cops francs, si vols posar el confort o vols posar l'altre costat. Però quan el posem aquí, quan rebi el central, a l'extrem d'aquest costat passarà lluita i ens crearà un problema. Val? Llavors, com que ja sabem això, anem a veure el vídeo. Nosaltres decidim que començarem el partit 5-1 amb canvi d'oponent. I al vespre, contra el 5-1 farà això. Acció d'inici, molestem, ells seguiran fent l'acció d'inici. I ara parlem. Vist el pivot deslliscar. És a dir, encara que el Lago d'Insec sigui un pivot de 2-10 o 2-8, llisca. Vale? Islàndia por detrás. Apareix el lateral per darrere. Vale? Fixeu-vos, això és qui. Vale. Aquesta acció, quan jugues contra l'equip del Talent, quan jugues contra l'equip del Juan Carlos, el primer que has de fer quan jugues aquí és mirar el defensor avançat. Perquè hi ha vegades que l'entén mig i hi ha vegades que l'envia a l'altre costat contrari. Si tu la primera vegada que ataques i mires el defensor avançat, la següent ja saps que has d'atacar. Però la primera jugues aquesta final pot tram per darrere. Per tant, aquí Kimche, el que està fent és que l'avançat s'està anant al contrari contrari. D'acord? Nosaltres no ho farem. No ho farem perquè quan s'ha anat al costat contrari heu vist que ha fotut dos gols seguits. I jo no vull donar això, perquè a més una de les coses que estem dient és que els laterals, justament els centres sense pilota, són perillosos. Ells han repetit l'acció diverses vegades en el partit. I ara farem això. El que acaben de fer ara per defendre-ho. L'avançat anirà en l'encreuament, anirà pel lateral, central vindrà per darrere i el segon farà un canvi d'oponent. Ja està. Fixeu-vos que ells canvien de posicions i el pivot per darrere. Només hi ha quatre accions de canvi. Només hi ha quatre accions de canvi. Ara els extens per fora. Bé, hi ha l'opció de que no torna, fixeu-vos, i torna aquí al darrere. Vale? És a dir, cuidado, finten que tornen al seu lloc
però realment no torna, sinó que ara aprofiten aquí per treure avantatge. O sigui que a la parada hi ha que canviar, hi ha que parlar. L'exterior és el que té que avisar si l'extrem torna o no torna, vale? Per comptar-se. Bé, això és contra el 5. Després volem en el partit què passa. Vale? Però aquesta és la idea una miqueta de tindre contra el 5. Després què passa? L'atac 6 contra 5. Mireu, quan ells ataquen 6 contra 5, el central defensiu el posarem una mica en fora. Perquè necessito que estiguin una mica fora, perquè si no els laterals tenen molta capacitat de xut. I necessito que el central defensiu, si de cas, alguna vegada toqui sobre els laterals. Vale? I els segons a treballar sobre el parell. Què passa? Compte que això és un bloqueig central, és a dir, fan dues coses, o un bloqueig sobre el central, o un cruce central-pivot passar. Bé, aquí tenim uns números, nosaltres... Quan defensem amb inferioritat donem uns números. Vale? 0, 2, 3, 4, 5, 1... I cada número és un mecanisme defensiu, és un moviment col·lectiu per defensar l'acció. Vale? Llavors, per què ho tenim? Tenim perquè demanem si juguem contra un xutador o contra un passador o contra no sé què, utilitzem un número o utilitzem un altre. Val? Llavors ho fem. Central defensiu, mano? Sí. Bueno, aquí ho mano jo. Perquè ara ja li estic dient. Si està Lilic, dos. Si està Laszlo, esperamos. Si és sobre el Tonesen, tres. L'acció, gairebé sempre l'acció, és contra qui decideix, no contra qui xuta. Vale? L'acció defensiva és contra el tio que defensa. Llavors, 0, 2, 3, depèn doncs el que toqui. El que toqui. Vale? I veiem el que fan ells amb atac. Això seria el que veuríem el divendres. Perquè el divendres és el dia que tenim les superioritats numèriques. Vale. Fan un bloqueig al central, les guanyen molt fàcil aquí, llavors jo el que no vull és que aquest tio es quedi enganxat. El vull a 7 metres i mig. Oblida't del pivot. Oblida't del pivot i corre per darrere. I donarem les sortides, si volen, al punt de pla. Aquesta és l'altra acció. Què fan? Vale. Vale, mira. Ara us explicaré una altra cosa. Quan has jugat moltes vegades contra els mateixos jugadors, tu ja saps el que passa. Vale? És una qüestió d'estratègia. Quan tu jugues contra el Moby Dick ja ha jugat molts anys amb el Gemma. Gemma és un jugador extraordinari tàcticament. I el Gemma és molt pastor. Vale? I és molt. Vamos a ver què hacen. Em deixo fer la falta, que jo ja explicava abans, miro el que passa i a la segona decideix. I llavors estem amb la puta i la rondeta. Com que jo ja sé que Lili Jussà no li repetirem mai la mateixa acció. És a dir, si hem fet 0, la segona farem 3 o farem 2, però no li repetim l'acció. De tal forma que el tio tingui també aquests dubtes. Val? Però això ja és estratègia i coneixement d'haver jugat moltes vegades contra el mateix rival. És a dir, s'arriba a aquests nivells? No s'arriba, no, és que s'ha de jugar amb aquests nivells. Perquè un gol o una pilota ho és tot. Llavors, si us fixeu, mireu a l'Ilic. Vosaltres creieu que va llançar, mireu-lo. No. Està mirant a veure què passa. I ara ja sap ell que si passa això, el segon li vindrà pel cop tant. Per tant, si nosaltres hem fet això, la propera vegada que juguem a l'Ilic, no farem això. Farem una altra cosa. Ells repeteixen aquesta acció i sobre aquesta acció treballen. Un altre cop. Vale? Aquí recordeu que amb el Laszlo havíem dit depende. Ja veurem. Sobre uns altres farem dos, tres, el que sigui. Val? Sí. Bé. La defensa, o sigui, quan ells no tenen un punt, quan tenen un pis clos. Bé, ells tenen un jugador que és el nen d'ells que li agrada molt votar. Val? Llavors, quan vingui a punt fort, amb tota l'acció que faci, quan vingui a punt fort, quan no tinguin punt, tenen que cap la zona de canvi. D'aquell té que canviar, ens enganxarem. Per què? Perquè un cop voti, si tu t'enganxes, l'única opció que té serà tirar. Voti. Estigues la pell perquè tindràs un xut que serà un xut de merda, la pot fotre. Però serà un xut que diu que el tio estarà menjant i tirarà i no normalitzarà bé. Bé, en principi,
després la votarà l'escola, però en principi tens un xut per poder recuperar la pilota. Val? Per tant, atents amb això, perquè quan hi hagi el canvi d'aquest costat, podria donar-se. I anem a veure per què. Sempre després del vot, veu? Intentem deixar-lo penjat. Ja se'n va, veu? Després te la pot fotre, però s'ha quedat penjat. Val? La pressió sobre el lanzo se'n va a l'extrem, hòstia. I aquesta pot ser una pilota relativament senzilla pel porter. Val? Aquesta és l'acció que més repeteixen, que és el plus de central pivot i l'Islander. El Laszlo sempre juga al punt fort, la qual cosa ja ho sabem. Islàndia sobre el punt fort. Si ens juguen així i ve el Laszlo al mig, anirà al punt fort segur. Enganxa't. Veieu els problemes que queda quan són un menys i el nen ens vota i va buscar? Llavors aquí ens enganxarem. No és igual si és el 2 o l'1. Però almenys intentarem crear un problema. Independentment que estem amb 6-0 o amb 5-1. Bé. És a dir. Opa. Va. Anem a veure el contraatac. Mireu. Ells fan un canvi. Sempre hi ha... Normalment és el central ofensiu el que entra, val? Què passa? Que tal com estaven jugant, hi ha una cosa que és que el Nilsson es pot quedar ofenent, que no és un gran defensor, d'acord? Per tant, si correm i el Nilsson es queda, encara que no fem gol, ja estarà bé, val? Ja estarà bé. Després, coses. Anem a veure què és el que fan ells amb el seu contraatac. Mireu, ells corren pels carrils. Què fa el Laszlo? Com que fan un canvi, el Laszlo hi ha moltes vegades que agafa el carril del mig. Si agafa el carril del mig, compta perquè és una escala, ja té un fort recar allà, i el que entrarà per aquí és el de Kai. I és un ganger, aquest tio entra per aquí. Val? Llavors, intentarem sempre tapar la zona de punt fort. Si no fan canvis en el contraatac, perquè juguen, com que normalment, ara té el top cancer, ja, pot jugar amb un encreuament de pivots. És a dir, si juguen i juguen amb dos pivots, es jugarà amb un encreuament de pivots. Val? Sempre n'hi ha un en vot pel mig, que normalment és el petit, exceptuant la situació que sigui el Laszlo. Vale? Terzic, que normalment canvia, aquí no ha canviat per pujar el contraatac. Aquesta és una situació, veu? Amb els dos pivots, val? Compte que tindran els dos pivots. Contraatac amb el Laszlo pel mig i el Nenadić. Vale? El Nenadić o el Lekai serà el central que vindrà per aquí. Li taparem el punt fort, és a dir, si vol portar la pilota cap aquí, que vingui. El Laszlo pel mig. Vale. Si us heu fixat, el vídeo del contraatac està muntat de dues maneres. Encara que està seguit, està muntat de dues maneres. Quan el canvi és un costat i quan el canvi és l'altre. Perquè si li barregem la informació al jugador, per si de cas, topa un alt i topa l'altre. Vale? És a dir, que prenguin totes les balades les seguides i totes les balades aquí. I és una qüestió de simplificar. És simplificar la feina. Per ells. Mira, quan defensem d'aquí, i llavors quan fem el replegament, i el trilasco, li taparem el confort, i quan li fotin la pilota aquí en aquest tio, i la deixi anar, tot deu cap aquí imparell. I l'imparell anirà sobre el central, que el central és esquerrat. Per tant, podrem tallar aquí el punt d'atac. Aquesta és una cosa. Val? Aquesta és una cosa. Si és per l'altre costat, ho farem d'una altra forma. Perquè ja heu vist que el lateral esquerre o el central ve pel mig amb el gol. I llavors el tio creix que la zona de lateral esquerre, hòstia, té un control.
Nosaltres sempre donarem, en aquest cas, el que fèiem era que en el replegament donar sempre igualtat a la zona contrària del camp. Perquè com que canvia, com que el treu aquí i jo el poso aquí, ell el treu i jo el poso, tu m'entres a la centra aquí, en el 2. No vagis al mig. Vine aquí al 2 perquè els altres 4, quan jo jugarem un canvi, ja els tenen enganxats. Ja estem ja un contra un i donem igualtat en el replegament. Val? Bé, anem a veure el que vam plantejar a nivell de tall. Ells defenen 6-0, coses que fan. Quan el pivot està entre el 2 i el 3, el segon està fora. Sabeu què vol dir això? Que si jugueu a Islàndia, com que el pivot està entre el 2 i el 3, a la vegada mira fora sempre. I el meu pivot anirà batallat amb el 3. Com abans ja ha dit el Sergio, no ens deixaran córrer el pivot batallat. I si ens deixen córrer, deixen el camp al davant. Però, si tu treus el 2, i el pivot no pot córrer cap aquí perquè el central està aquí i el 2 està fora, si tu agafes i el joc que anem cap allà també està aquí, arrastres el 3 i deixem un tio al mig amb un 1 contra 1 amb 5 metres. Vale? És a dir, el que farem és no jugar per l'acció únicament de continuïtat i estàndia per córrer darrere el tercer, sinó que el que farem és treurem el tercer per deixar el central defensiu amb espai. Sí, no? Això és allà. Vale? Doncs això és el que intentarem. Com que treuen el 2 a fora, jo et trauré el pivot. I tu et si segueixes o no el segueixes. Si no el segueixes, no hi ha problema, perquè el nou lateral ja està a que a la segona no el segueixis i tu i la pilota et tira. Val? Coses que fan. Ells fan imparells, vale? Però el tèrcic sobretot és molt dur, que és el tipus de defensa sobre els esquerrans. Els uns contra dos els juguen molt bé, tant el Gallis com l'Esterbe, i ja ho veureu que fem alguna pilota amb els uns contra dos, perquè per més que avisem i per més que entrenem, el joc és el joc. I una cosa és que avisem, una cosa és que el jugador ho sàpiga i una cosa és que no passi, perquè els altres també juguen. Val? I llavors nosaltres plantegem que davant de la seu 6-0 farem una sèrie d'accions. Farem accions del centre, el centre són desmarcs, el mateix que fan ells de dintre al mig sense pilota, però per encadenar-ho, és a dir, no per finalitzar l'atac, sinó que necessitem que hi hagi una mica de continuïtat. Copenhague és un lliscament per darrere del central, el cruç de central pivot, aneu a buscar l'Aslo, però no per superar-lo, sinó per fixar i donar una continuïtat del joc, vale? És a dir, si tu fixes el Laszlo es queda enganxat amb tu i pots donar una continuïtat en un encreuament, i llavors traurem l'avantatge. Tu pots jugar l'1 contra 1, cada vegada que jugues l'1 contra 1, no és un 1 contra 1 per fer gol, tu pots jugar l'1 contra 1 per fixar i treure l'avantatge. És a dir, hem d'acostumar els jugadors a entendre quan és pel benefici propi i quan és pel benefici dels altres, que és una qüestió d'intencions tàctiques, única i exclusivament. Val? Bé, i preparem una sèrie d'accions. I tot això ho preparem perquè quan veiem la defensa del vespre veiem això. Val? Mireu, els centrals defensius. El central que està fora es manté. I l'altre queda com individualitzat. Això és important saber-ho. I l'Aslo pot fer algun imparell. L'Aslo fins ara, des que va arribar el Branyes, defensava de dos. Normalment sempre ha defensat de tres. Val? Si juguem al bord, cuideu que el Jamali també és un tio molt gran i físicament és un tio que es pot posar bé per davant. Les tornades dels extrems no tenen massa avantatge, però la continuïtat sí. És a dir, no cap a la zona d'extrem, sinó que si el pivot després bloqueja, els hi fa mal a les centrals defensives. Sobre el Marcosé, per poder aïllar, per tant, el dic aquí pot tindre avantatge, li podem treure el pivot i donar-li espai. Si es queda en Nilsson, dius, ataqueu-lo. Sobre el Tonisen també es pot atacar, i aquí no hi ha un parell d'aquest costat. Amb el 2 contra 2, el Nilsson té molts problemes. Per tant, si es queda, és una zona d'atac clara. Mireu aquí, pivot a darrere, veieu que el 2 va fora, no hi ha canvi de túnel, això és important, això és un detall molt important, perquè ens permet això i ens permet fer una sèrie de continuïtats que nosaltres tenim establertes amb accions del model de joc, és a dir, quan juguem a Islàndia no sempre juguem el mateix, juguem diverses coses.
mireu, per darrere del segon, tenen aquest problema. Veieu? Els desmarques aquests, com que el segon va fora, desmarca el pivot aquí darrere. Cuidado, que pot ser una bona opció. Aquesta és una acció que juguem nosaltres bastant, que és Allborg. Llavors, quan veiem que algú la juga, la posem per poder treure alguna acció a on podem treure avantatge. Una acció d'aquestes ens permet treure un avantatge d'un contra un, un avantatge física, o ens permet canviar de direcció, o ens permet fer un encreuament llarg. Veieu com corren per darrere i li crea problemes, perquè el segon està molt a fora i el no canvia, les lliscades cap a fora donen dificultat. Bé, si defensen 5-1, perquè si jugaran, si va bé el partit, si posaran en 5-1, també hem de saber què farem. Nosaltres contra el 5-1 farem les nostres accions. ¿Vale? Accelero una mica perquè si no estarem aquí fins l'any que ve, la segona. ¿Vale? Hi ha el replegament, hi ha el vídeo de la defensa en 5-1 i el replegament. L'atac amb superioritat, el que fa la defensa d'ells en inferioritat numèrica, ho tenim marcat amb el vídeo. I això és el que jo els explico just abans, no? És a dir, escolta, nosaltres com sortim? Sortim amb 5-1, amb canvi d'oponent, carrers, i tu fes lateral, les dues opcions en el contraatac, les accions habituals específiques contra la defensa 6-0, val? I hi ha que reduir els cops de contraatac, val? Perquè ells corren moltíssim. Nosaltres tenim una sèrie d'indicadors, que ara ho veureu, i un dels indicadors més relevants és el replegament. No vull treure cops de contraatac. No és que el fem, és que no és un rec. Tenim que tenir un indicador, tenim que tocar-lo amb un 80%. Amb un 80% de bons replegaments. Vale? Cada vegada que ens corren no ens poden fer bo. Us en dono dos a l'aire, només. I així és com sortim, i així és com vam sortir, perquè al Palau nosaltres normalment juguem amb aquest costat del camp. Vale? I aquesta és la situació de l'equip inicial que vam treure aquell dia. Però si sortim amb l'altre costat, perquè hi ha equips que canvien el camp, escolta, l'equip serà aquest. I això ho saben? Pues si juguem fora de casa, com som aquí abans, o com aquí, o i anar al Palau, o sigui, dues hores abans. Encara que ells ja ho saben en l'entrenament, perquè es veu clarament com estan els moviments. Llavors, importància del partit, això és el final. Nosaltres juguem d'una forma i no canviarem la nostra forma de jugar. És a dir, dona igual com anem al marcador. Nosaltres caiem amb això i amb això anem a mort. Recordeu, l'eficàcia del balanç, fer cops francs en els atacs, val? No deixar-nos fer cop franc en el nostre contraatac i llançar cada vegada com si fos l'última, perquè com li doni per parar el mono de l'arpa, ens pot amargar la tarda i ens ho farà. Saps? O sigui, cada vegada que tireu, hòstia, tireu a mort, macho, tireu a mort com si fos la darrera. I després, sempre hi ha un comentari de l'arbitratge al qual ho diré. No pensava malament que no tots els comentaris són durs. Però sempre hi ha un comentari sobre l'equip arbitral perquè hi ha uns arbitrals que tenen i tant moltes faltes d'atac, tenen moltes solucions i tal. Jo no sé si sabeu d'aquesta parella, si la teniu tindrà de saber qui són. Però vaja, vam tindre entre el vespre i nosaltres 15 solucions. Per tant, com que ja sabíem que aquesta parella estava aquí, ojo amb les desigualtats numèriques. I li vam posar més incís en divendres, val? Llavors, anem a veure això i després us posarem tot el vídeo del partit. Això és el que fem nosaltres quan s'acaba el partit, o sigui, quan la primera part. Aquests són els indicadors que tenim, val? L'eficàcia de replegament. Tios, a la primera part hem replegat bé 14 de 16 vegades. Està de puta mare. Està de puta mare. Contraatac, hòstia, hem fet 5 de 11. 1 de 4 en contraatac i tal. Però és que l'eficàcia del xut, 17 de 24, hem fallat 7 xuts. I a més són xuts bastant clars perquè ens va parar. És a dir, això és una informació que nosaltres utilitzem. O bé en el timeout, o bé després de la primera part, per poder donar informació als jugadors. Val? Segona part, el mateix. Hòstia, hem seguit replegant bé. Hòstia, la nostra porteria no ha estat bé del tot, eh? No ha estat bé del tot, és a dir, és un lloc millorable. Però bé, contraatacs, hòstia, tampoc hem corregut massa. Clar, què va passar? Que hi van haver tantes exclusions que tu quan estàs en un moment i que fas no corres.
per deixar que es fa el temps. És a dir, és un factor que influeix en la velocitat que hi hauria el partit. Val? I això és el resum final. Això ja serveix, és a dir, joder, nois, felicitats. Ens han fotut 5 gols de contratar un equip que probablement en fa 14. Val? I bé, diferents coses que són indicadors per nosaltres per preparar els entrenaments. Més coses. Mireu, això és molt important per nosaltres. No? Segons hi ha estudis que marquen quan tu guanyes un partit. Vale? Això no vol dir que l'estadística faci guanyar el partit, però vol dir que pot ajudar que tu tinguis alguna vista i alguna vegada que es pot. És a dir, si tu la teva eficàcia ofensiva és d'un 53% i l'eficàcia defensiva és un 48%, si se dan ambas condiciones simultàniament hi ha 99% de possibilitats de ganar. I no ho he explicat això, eh? Això està escrit, és científic. No hi ha més. No hi ha més. Per tant, ja sabeu el que heu de fer. Exigir-ho a l'equip, això. És així? Vale, anem a veure. Eficàcia ofensiva, 55/36. Eficàcia defensiva, 50%. Hem guanyat, s'ha complert, perfecte. A mi em serveix per anar valorant el que està passant durant el partit, perquè aquest indicador se'n va modificant. Val? Mireu, això, perquè veieu el que és el partit, és el dia del vespre, tots aquests indicadors, els percentatges que tenien, i això és el que tenim nosaltres en la mateixa primera fase. És a dir, l'eficàcia del nostre reglament defensiu, el dia del vespre va estar per sobre, i estem en un 70%. Això, per mi, també és important per dir, nois, aquí hem de millorar. L'eficàcia de la punteria va estar per sota de la mitja. Doncs això. Val? Eficàcia del sistema defensiu, 40%. Perquè vam defensar 5-1. Si us fixeu, només hi van haver 20 atacs contra el 5-1. Perquè vam tindre tantes exclusions que ni ell podia anar ni jo tampoc. Val? Perquè tingueu una idea dels valors aquests que us estic explicant. La mitja en partits normals, a la mitja de tants possessions, són 55. 55 possessions. El ritme al que estem jugant nosaltres aquest any, a la Champions estem tenint 60 possessions i a la Sobal 64. I la mitja són 55. Val? I això vol dir que el dia del vespre nosaltres vam estar en 56. És a dir, en una mitja normal de partit normal. Val? I després, en quant a l'eficàcia, fixeu-vos, l'eficàcia ofensiva i la defensiva, nosaltres marquem l'eficàcia ofensiva. Jo sempre poso un blau a l'ofensiu i un groc a un defensiu, per una qüestió meva, ¿vale? I l'ofensiu, sempre, epa, el dia del res no vam estar bé. Però si ens n'anem aquí a buscar, resulta que el dia del res, el que ens va mancar d'aquí, ho vam suplir aquí. ¿Vale? Bé, anem a veure del que hem parlat, una mica de la primera part del partit que vam jugar contra ells. Val? Això és l'atac. Un extrem desdoblat. Nosaltres aquell 2-2 el busquem i aquí aquest interval, si us fixeu. No he posat tot el que havíem treballat, eh? Però els intervals, quan ells passen els extrems, quan fas passar els extrems, els dos centrals se'n van massa. I si ataques a la mitja d'interval entre els dos i els tres, tens opcions de jugar. Si és de superioritat, que sabíem que eren importants, aquesta és una acció que fem bastant, cuidado que sabem, us en recordeu que us he dit, ei, que l'Sterling va fora, pues, i el de darrere, xus clars. Quan estem amb inferioritat, nosaltres juguem a Islàndia, veieu que el pivot d'aquí, després resolvem o no, però la idea està entesa. És a dir, tu vas cap aquí i fora. Aquí perdem la pilota, ens foten gol de contraatac, tornem un altre cop amb inferioritat numèrica. Tot això està cosit per ordre del que va passar en el partit, eh? no per accions, sinó que ha agafat accions de la primera part. Veieu? Aquí el contra dos. I ho sabem, eh? I ho sabem, però nosaltres també juguem. Un altre cop, com que és
la inferioritat i segueix sortint. I ara torna a donar continuïtat, nosaltres tenim establert perquè si no surt hi ha una continuïtat i això ja és model de joc nostre. Islàndia ara no ens surten. Per què no ens surt? Perquè està el jovent. Nosaltres ja sabem que quan està el jovent tots no surten. Llavors juguem a partir d'un bloqueig. Ara s'ha posat en 5-1, perquè no estava funcionant. Amb el 5-1, les accions que tenim preparades contra el 5-1. Sobre el Marcosev, que sabem que té problemes, està el contraatac. Guanyada pel carrer, perquè el canvi està aquí i ens aportem la pilota cap allà. Canvia aquí, aquí, porta-la cap allà. La primera volta sempre cap al costat contrari, perquè ell igual i si vol allà. I llavors, si te la porta cap aquí, tens el lateral que arriba en carrera, no? Islàndia. Però estem amb el canvi d'allí. Estem amb inferioritat numèrica. Quan hi hagi els cots francs. Entra el pivot, anem a buscar un contra un, contra qui? Contra el Nilsson, qui? El Dika, que té avantatge. Ara te'n vas per deixar espai. Contra qui? Contra el Nilsson. I qui va? Va d'un costat i va endavant. I correu tot. Quan hi hagi l'opció amb el 5-1, correu tot. És la mateixa si perdem la pilota i la recuperem amb el replegament. Però això és una miqueta el que seria en atac, vale? Anem a mirar una mica que és la part de la defensa. No, la defensa no està posada. Vale. Molt bé. Una mica de que tingueu la idea de com intentem preparar un partit. Val? Per nosaltres el més important és, independentment de tot aquí juguem, com nosaltres plantegem el nostre partit. És el nostre model. Quan estem a pretemporada i juguem els partits, és independent de contra qui juguem. Absolutament independent. Nosaltres fem el nostre model de joc perquè durant la temporada no podem tocar-lo. Podem adaptar situacions molt específiques davant de les accions que el jugador es posi un costat o es posi un altre per treure algun tipus d'avantatge. O fer que un accent torni o no torni per treure això. Però el model de joc no podem tocar perquè no tenim guies perquè la gent assimili el model de joc. Per tant, durant les 3-4 primeres setmanes que hi ha, normalment és fins que arriba la Supercopa d'Espanya, a partir de llavors ja no toques més la lliga. Ja has construït i a partir d'aquí ja l'únic que fas és reeducar en virtut dels partits que t'hagis trobat. Val? Si teniu alguna pregunta d'alguna cosa o algú que vulgueu saber si jo us vull contestar, el sector crític. Has hecho mucha diferencia en estratégicamente decidir salir en 5-1 contra Bessie. Te ha costado mucho encontrar un partido de su ataque contra 5-1. Pero sin embargo, 3 días antes juegas un partido con Valladolid y dices que cambias para sorprender a Valladolid y le sales en 5-1. Ellos tienen vídeos también. Tendrán la posibilidad de tener el vídeo de Valladolid. ¿Ese 5-1 de Valladolid será igual que el de Westen? Porque la sorpresa... Es parecido. Lo que pasa es que hay un entorno alrededor de nuestro equipo que sí te puedes aprovechar. Y yo me aprovecho. Porque vale todo. Tú si eres este, vas a ver el partido de Valladolid un poquito. Pero vas a mirar los partidos contra los que tú crees que son buenos. Porque la gente de fuera se cree que cuando tú juegas aquí no haces nada. Entonces a mí, si lo quiere ver, que lo ve. Ella sabe que yo puedo jugar 5-1 porque yo la pretemporada ya jugué, creo que en Granollers jugué 6-0 y contra Logroño jugué 5-1. Ya jugué a eso. ¿Por qué?
porque también es una cuestión de estrategia. Cuando tú juegas contra mí, ya tienes que preparar los dos sistemas defensivos y ya estás perdiendo tiempo. Porque además, si te juego 7 contra 6, también tienes que meter otro contenido de trabajo. Es una cuestión de estrategia a largo plazo. Si haces bastantes cosas, el equipo contrario, cuando juega contra ti, está obligado a tener que mirar más cosas. Porque hay un momento del partido en el que, hostia, no me sale, tú pegas el cambio, ¡pap! Se acabó. El día de Valladolid, nosotros ganamos en Valladolid. Tiene un partido increíble, pero increíble porque ellos se quedaron, ¡uy! Que tienen 5-1. Y encima nos atacan 7 para 6. Y cuando se dieron cuenta, ya había pasado el avión por encima y ya no había nada que hacer. Y ya está. ¿Sabes? Entonces, con eso también se juega. Por eso yo insisto mucho en la parte de la pretemporada, en la de construir el modelo y el, me da igual contra quién y me da igual lo que tú juegues. Me da lo mismo. Ya me llama para mí. Yo hago lo mío, juego así y juego 15 minutos con este, 15 minutos con el otro, quiero que así es esto, quiero que así es lo otro, pa. Porque luego voy a tener tiempo. Y luego para el equipo es importante el hecho de cambiar los sistemas, ¿no? O sea, nosotros ahora nos hemos ido claramente al 6-0. Pero cualquier día de estos aparece el 5-1. Tiene que ser el efecto sorpresivo este que Lorenzo decía de lo de las presiones sin pares, tiene que ir por ahí. Sí, siga. Buenas tardes. Hola. Arriba la temporada va bé. Sí. Arriba la Final Four de Colònia. Sí. Decideixes anar amb el teu sistema que normalment funciona, sí, o busques sorprendre que et pot donar les errores. Mira, si arribo a Colònia... jo tinc una filosofia de vida. O sigui, si jo arribo aquí amb això, vol dir que algú ho fet, eh? I ara ho canvio, i si nosaltres que portem treballant 10 mesos amb això, ara ho canviaré. I tu penses, hòstia, jo com a jugador, el meu entrenador m'està donant confiança del que crec. Jo crec en un moment. Crec en un moment perquè tinc un tros aquí, i un tros de jugadors. ¿Vale? I jo sé que fent el que faig, puc guanyar, crec, però tinc opcions. Si jo fos un entrenador d'aquí, inferior, o jo el consideraré inferior contra tu, et tocaria els collons per una altra cosa. Però si no, aquí jo em poso, saps? Jo em poso al camp i no veurem pas. Perquè millor contra tu guanyo jo. No sé si m'entens, saps? És a dir, si jo soc inferior puc intentar buscar una sorpresa per tocar els nassos. Però si no, hòstia, para. O ho tinc que tindre molt controlat, no? Ara que jo i sortirem 5 a la semifinal i em caurà nòstia també perquè per arribar. Tu agafes, surts al camp, tens un plantejament de partit, però jo és que crec en el que faig, saps? És que si el meu equip agafa el 6-0 és perquè jo crec que el meu 6-0 va mort. I si els meus jugadors hi creuen, ja l'han dit, hòstia, ara no tens 6-0. I poso 5-1. I la gent sempre pensa, si el 5-1 va malament i després parlem, i ara tenim el 6-0, no? Ara, hòstia, anem a fer el que fem bé. O el que estem més segurs, saps? També és veritat que tu sabràs que jo no sé si és. Però hi ha molts, n'hi ha molts. Jo ensenyo un 6-0, però tu pots fer un 6-0 amb canvis d'oponent, pots fer un 6-0 sense canvi d'oponent, pots fer un 6-0 mixto, que li diem nosaltres, que és d'un costat canviant i de l'altre costat no canviant. Podem fer un 6-0, abans que estàvem parlant dels 5 parells i dels parells, jo això no crec en els 5 parells i dels parells. No, no, val. Jo crec que està tot barrejat. És impossible separar-ho. Perquè tu passes de parell a parell, i de parell a parell. Si ho volguem separar tot, és una barreja de tot. Llavors, si estem treballant tot l'any això, i això t'ha portat fins allà, i ara renuncies a això, hòstia, si ets has dit el Pep Guardiola, no? És una qüestió de creença. Jo hi crec. Llavors, com hi crec, amb això hi tinc. Què més? Ja està? Sí. Dóna'ns alguna informació del porter rival, dels jugadors?